Segons la segona taula, currículum d'activitats i dones a l'execució penal, intervindrà en primer lloc la senyora Bàrbara Viglia, doctora en psicologia per la Universitat de Barcelona, és professora agregada a Serra Húnter en el Departament de Pedagogia de la Universitat Rovira i Virgili, coordina en aquesta universitat el grup de recerca Consolidat GREDI i el Seminari Interdisciplinari i Metodologia de Recerca Feminista. És especialista, entre altres, en violències de gènere, metodologia de recerca feminista i pràctiques pedagògiques feministes. En segon lloc, intervindrà la senyora Irlanda Aragús Aguller, graduada en Psicologia i Criminologia per la Universitat de Barcelona, tècnica en mesures penals alternatives, realitzant intervencions grupals i individuals en persones penades per la realització de delictes violents. És psicòloga en el programa Fil d'Ariadna, on treballen menors víctimes de violència. I en tercer lloc, intervindrà el senyor Jordi Camps Martí, psicòleg, llicenciat en Filosofia i Lletres, especialització en Psicologia Social i de les Organitzacions. Porta vinculat al Departament de Justícia des de l'any 1989, havent estat educador social i psicòleg a centres penitenciaris i a centres educatius de justícia juvenil. Actualment és el cap del Servei de Rehabilitació de la Direcció General d'Afers Penitenciaris. Doncs, Bàrbara, quan vulguis començar. Bueno, moltes gràcies a tothom i disculpeu aquesta pressa que tinc avui, però és que són uns dies molt complicats. Bueno, primer de tot volia començar dient que nosaltres hem decidit acceptar aquest repte d'aquesta recerca, encara que, com ha comentat anteriorment la companyera de Punt 6, nosaltres també creiem que les càrcels estan plenes de dones discriminades, en la seva gran majoria, dones que han sigut victimitzades moltíssim en la seva vida i que moltes vegades l'experiència carcerària suposa una nova revictimització, no? Doncs que hem de pensar un model alternatiu a aquesta situació, que ens agrada molt que s'estigui anant una mica en aquesta direcció. Tanmateix pensem que com aquesta no és algo que podem canviar nosaltres directament, el que sí que pensem que podem col·laborar és en que mentre que no es faci aquest canvi més estructural, es facin canvis dins de les mateixes estructures, per exemple, en la qüestió del currículum, que és el que ens atanya a nosaltres, vale? En aquest sentit, la tarea que ens hem posat gràcies a aquesta la petició que ens heu formulat era d'alguna manera de dissenyar recomanacions situades amb un enfocament interseccional per organitzar l'oferta d'activitat, aprenentatge de suport i orientació a les dones que compleixen una condemna. En aquest sentit, ens ha sigut com d'alguna manera complicat pensar en tot l'abordatge educatiu, no? Tot l'abordatge curricular, que va molt més enllà de les formacions, dels programes, que inclou tot el que és l'atenció directa, etc. Tanmateix, teníem un any de temps per fer aquesta recerca i tenir ja els resultats, no? Doncs hem intentat abordar una mica de tot, encara que som conscients que per una anàlisi més profund es necessitaria molt més temps, no? Sobretot de convivència dins les presons. Hem tingut molta sort perquè, òbviament, venint d'aquest encàrrec que ens havien donat, hem tingut accés a espais i a persones que normalment és molt més difícil per una investigadora tenir accés, no? Tanmateix, el temps per poder fer aquestes coses més llarg hagués donat més empenta, vale? No us llegeixo tots els objectius específics perquè no us vull avorrir molt, però els teniu per aquí. La metodologia del treball de camp que hem utilitzat, perquè entenem una mica de d'on surten les nostres
els nostres resultats, vale? Hem intentat, nosaltres treballem molt des de la investigació activista feminista, no? I la nostra idea és que les recerques en si mateixes s'han de produir un canvi mentre s'estan produint, no? En aquest cas, òbviament, no podíem pretendre un canvi, una transformació general i global, però hem intentat produir petit canvi, especialment quan hem fet el treball amb les dones preses, no? En aquest sentit, com veieu, hi ha tota una part més d'entrevistes i grups de discussió amb professionals i amb entitats que treballen en l'àmbit penitenciari. Amb les entitats també havíem pensat de fer algun grup de discussió, perquè creiem que són més rics, que donen moltes més pistes aprenent les unes de les altres, però ha sigut molt complicat per les agendes, donat que la majoria d'aquestes associacions també treballen com a voluntàries. Vale? Però, a més d'aquestes tècniques més clàssiques, hem volgut dissenyar uns tallers diagnòstics amb les dones. Vale? La idea d'aquests diagnòstics era permetre un espai, la creació d'un espai que fos alhora un espai de generació de coneixement, però que no fos un espai extractiu. No volíem que les dones ens donessin les seves informacions, sinó volíem que aquestes experiències fossin també per elles productives, que fossin experiències que li donessin que fossin d'interès, no? I en aquest sentit hem decidit, a més, experimentar amb tècniques de diagnòstic, però també de treball comunitari i col·lectiu de tipus artístic, com tècniques com el body map o artístic o físic, vale? com a tècniques com el body map, tècniques de fotolicitacions, etc, perquè les dones poguessin, partint de si mateixes, anar construint i anar comunicant aquests coneixements que tenen, vale? Però que moltes vegades, si li preguntes així estrictament, per el recorregut que tenen com a dones moltes vegades vulnerabilitzades, infantilitzades, pot ser que no et contestarien directament a una pregunta o et dirien el que s'espera d'elles, vale? En canvi, fent un treball que partint des de si anem construint col·lectivament i col·laborativament entre els diferents participants, els resultats ens han semblat molt més rics, no? I a més, les dones que han participat, jo crec que han estat molt contentes de l'experiència, vale? I també hi ha tota una part d'anàlisi documental. Hem analitzat, bueno, la LOE ha analitzat la majoria dels programes d'intervenció grupals, vale? Intentant específicament veure de quina manera en aquests programes s'anava introduint o no la perspectiva de gènere. Vale? Doncs, aquí teniu el model d'intervenció grupal, bueno, el programa marc d'organització de curricular, que és el PMOC, vale? Amb les diferents àrees de l'estructura curricular, tal com està dissenyat en l'actualitat. Vale? El model actualment es regeix per el model d'intervenció dirigit a les necessitats individuals del 2019, que és un document bastant pragmàtic, però que té les seves bases en un document del 2011 que és bastant més llarg i on es detallen molt més detenidament totes les bases teòriques en la que es forma aquest model. Vale? Com analitzen Esquina i les companyes d'Esquina, i aquests models estan basats en una vessant masculinitzades, com ja s'ha dit aquest matí, no? Bueno, en la intervenció anterior, la visió androcèntrica de la criminalitat regeix moltes vegades el pensar com s'ha de fer aquest tipus de formació. I en aquest sentit, l'enfocament pedagògic és un enfocament que s'ha dissenyat en l'escàrcel masculina, que és el cognitiu-conductual, que
Parteix de la idea que el problema principal és que les persones tenen un problema d'adaptació amb la realitat i per això delinqüeixen. Vale? No s'analitza tot això que és més estructural que porta les persones a delinquir. Vale? D'aquesta manera, hi ha tota una sèrie de teràpies rehabilitatives, teràpies de canvi conductual, vale, i cognitiu, que des del nostre punt de vista no arriben realment a enganxar amb les necessitats de les persones que estan passant per una experiència d'empresonament i encara menys amb les dones. Vale? De fet, nosaltres a nivell teòric creiem que és important assumir un apropament que sigui responsiu del gènere. Vale? En aquest sentit, tant a nivell internacional com a nivell més local, vale? S'ha estudiat que les especificitats de les dones que estan en les presons fan d'aquest col·lectiu un col·lectiu molt complex. Abans es parlava de dones particularment vulnerabilitzades. A mi em sorprèn pensar quines són les dones no particularment vulnerabilitzades que estan en la presó, no? On es posa el límit? Perquè la majoria de les que trobem són dones que han passat per experiència de violències de tota mena. No? Violències de gènere, violències estructurals, violències sistèmiques, violències racistes, violències de tota mena, vale? I moltes vegades múltiples d'aquestes violències. Però a més, d'aquestes situacions, la majoria de les dones que passen per aquesta situació són dones que tenen càrregues familiars, que assumeixen també rols feminitzats de cura, de cuidat, i doncs en la seva experiència, en el seu passatge per l'empresonament, també estan sempre amb un ull cap a fora, cap a què li passa a les seves filles, als seus fills, al seu company, a la seva germana, a moltes altres persones, no? I com passa estructuralment moltes vegades, inclús fora de les presons, aquest tipus de situació les porta a privilegiar en les necessitats d'aquest context familiar que les pròpies necessitats, per exemple, de tipus formatiu, educatiu o d'empoderament. Vale? Doncs aquests elements estructurals s'han de tenir en compte quan estem pensant el currículum. Per exemple, com veurem després, és molt important per pensar la qüestió de la modularització, per exemple, en les formacions, no? Com moltes vegades les dones no poden tenir una continuïtat en aquestes formacions, no se li pot exigir una continuïtat llarga en el temps i una dedicació exclusiva, vale? I, òbviament, la qüestió de la interseccionalitat és extremadament important, vale? I aquesta visió de la interseccionalitat també passa per un desenfocament és una mica estrany, no? Però com per una banda hem de tenir en compte les individualitats i les experiències personals de cada subjecte, però al mateix temps no hem de caure en una psicologització dels subjectes. Amb aquesta situació en què estem en la nostra societat neoliberal, que estem parlant tot el temps de la resiliència, no? Que és important fomentar la resiliència, com l'estem entenent actualment, moltes vegades culpabilitza les mateixes persones que estan sofrint una situació complicada de la seva experiència. Vale? Doncs, estàs com subjectes, però hem d'entendre que la responsabilitat de sortir d'ahir no és teva, vale? Sinó és col·lectiva i és de totes. I doncs, en aquest sentit, jo crec que hem de repensar la qüestió curricular. Vale.
Entrem ja directament a algunes recomanacions específiques que són el resultat d'aquest projecte. No us he portat moltes cites, sí, en l'informe, si voleu, hi ha tota la documentació, vale? Però volia portar una mica d'alguns dels resultats. Vale? Òbviament, una de les qüestions és la introducció de programes específics per dona. La majoria de programes, excepte com a mínim els que hem tingut accés i que hem estudiat més profundament, excepte els psicoeducatius per dones, vale? No estan estudiat o dissenyat específicament per aquest col·lectiu. No? Doncs no solament reprodueixen aquesta mirada bastant androcèntrica, i això ho veu, per exemple, en els exemples, sinó que inclús en algun cas sexista, perquè quan apareixen dones estan en rols estructuralment associat a qüestions de gènere, rols submissius, de cura, de cuidat, etc etc. Dones, a més, molt diferents del perfil de dones que solen estar en les càrcels, no? Dones educades, dones amb una formació alta, dones amb un cert poder adquisitiu. S'ha de canviar aquesta situació, vale? I això no solament en els programes, sinó també en tot el que és la intervenció més de formació específica per el treball. Si mirem les dades, mentre en les càrcels masculines molts homes fan aquesta formació específica pel treball, en el cas de les dones es fan molt més formació generalistes, vale? I quan hi ha formació específica de treball, moltes vegades estan associades a treballs novament feminitzats. No? I hi ha la doble qüestió. No? Òbviament, la qüestió és que moltes vegades diuen bueno, clar, però és el que volen les dones. No? Però també això depèn dels contactes per la inserció laboral que després tens. Òbviament, si no som capaços de generar contactes que trenquen aquesta situació, tampoc les dones voldran fer altres coses, no? Però, a més, l'assignació del treball a la presó, les dones per el mateix tipus de treball tenen un sou més baix, vale? I això és una cosa que les preses es queixaven moltíssim, no? Els seus companys en les presons masculines cobraven més per el mateix sou, vale? Per el mateix treball. És molt important que aquests programes grupals estiguin dissenyats en enfocament teòric feministes i interseccionals, vale? I, òbviament, en aquest sentit, han de tenir en compte totes les especificitats de les dones i han de ser dissenyats per persones experta en aquest enfocament, perquè si no va ser impossible. I no solament un expert en aquest enfocament, sinó a més coneixedores de la realitat de les dones a la presó. Perquè, clar, si no, els fem dissenyats pensant a les nostres estudiants universitàries i no és la mateixa realitat. I no és el mateix estudiar una assignatura a fora o a dins de la presó. No? En aquest sentit, també s'ha d'entendre la violència masclista des d'un enfocament estructural que relaciona també aquesta qüestió amb les pràctiques de la masculinitat hegemònica. No? Abans es pensava, per exemple, algú ha dit que hi ha molts casos que no hi ha violències de gènere, també. Pot ser, però les violències de gènere no són solament que algú et pegui. I moltes de les dones que estan a la presó han arribat ahir a través d'una relació complicada, diguem-ho, per no posar altres adjectius, amb alguna parella. Vale? I això s'ha de reconèixer. Vale? I quan parlem de dependències, hem de pensar en les independències en sentit general, vale? No solament en les dependències de les drogues, sinó també en les dependències de les relacions i en aquesta idea que tenim en la nostra societat entre independència versus dependència en lloc de pensar en una codependència col·lectiva. Hi ha dones que ens han dit que a la presó han trobat per la primera vegada una família o han descobert l'amistat entre dones.
Això vol dir que allí dins hi ha un potencial humà molt fort i hi ha una falta de relacions per part de moltes de les persones, de les dones preses, molt forta, vale? Òbviament, un element també clau és l'avaluació contínua dels programes. S'han fet algunes avaluacions, però, per exemple, algunes de les persones, de les professionals que han participat, no han rebut informació sobre el canvi en què aquestes avaluacions han portat, no? Considerem que això no es pot fer amb un enfocament cognitiu, i s'ha d'utilitzar una lògica educativa de creixement personal personalitzades. Per exemple, moltes vegades els programes i els mòduls et diuen si estàs en toxicodependència has de fer tot això, però igual això a tu no et serveix. I doncs et passes per una formació que després no t'avorreix i doncs automàticament ja l'estàs rechazant i després no podrà estar, no estaràs en aquella part que en realitat et podria servir molt més, no? Però també tot el que és les lògiques de docència més direccionals, no? Les persones que estan fent les formacions a la presó fan tot el que poden, moltes vegades, però els continguts a vegades van per damunt de les experiències de creixement. Creiem que encara més en una situació com les presons es necessita tot un treball molt més vivencials, amb lògiques i dinàmiques participatives, i en què les dones s'hi sentin reconegudes. Moltes de les dones que estan a la presó tenen una infravaloració social i necessiten sentir que la seva veu és reconeguda. Quan li intentem ensenyar i les coses són així, rebutgen això, perquè no es veuen involucrada. Quan partes del seu coneixement i vas construint a partir d'ahir, elles mateixes se senten partícipes d'aquests coneixements i d'aquests sabers nous i es senten interessades. I això ho hem experimentat en les dinàmiques que hem tingut. Vale? I bueno, això ja hi havia comentat. Doncs, ara m'havia centrat més en la qüestió dels programes, però també hem pensat hem fet una proposta, vale, de dividir en tres àrees diferents, o que com a mínim en la nostra cap estan tres àrees diferents de formació, que serien la formació reglada i professional, que des d'un punt de vista pedagògic és la formació més teòrica, vale, però que s'hauria d'intentar relacionar el més possible amb la part de les pràctiques, i en aquest sentit utilitzar exemples no infantilitzants. Per exemple, hem vist vídeos amb animalets, coses que dius, és que clar, són dones, no són nenes, no? I quan li fas veure un vídeo amb animalets com si fossin de bebè, pues s'enfada. Pues jo m'enfadaria i entenc que elles també, no? No, les formacions teòrico-pràctiques no han... No. Si fem una formació sobre, per exemple, enfermetats mentals, no han de ser psicòlogues o psiquiatres, doncs no necessiten tota la nosologia, aprendre's tota la nosologia d'aquestes, de les enfermetats. Necessiten aprendre com es senten i com poden gestionar-ho. Això li interessa molt més, vale? Doncs aquest tipus de formacions també passar per ahí. Tot una àrea que deveria ser més relacionada amb el desenvolupament personal i la salut integral, i aquesta sí creiem que és molt important que es faci amb dinàmiques experiencial i corporals, vale? I aquí molta importància a les vivències, a les relacions socials, i tot una àrea, finalment, que té a veure amb els vincles comunitaris i les xarxes socials. Moltes de les dones que estan a la presó tenen uns vincles comunitaris complicats, vale? N'hi ha moltes migrades que no tenen gairebé vincles comunitaris, que acaben d'arribar, no coneixen la comunitat, i clar, si volem realment que se reinserten en una realitat externa a la presó, si no tenen vincles, és molt complicat, no? Doncs aquesta relació d'entrada i sortida amb la comunitat, amb la societat, és fonamental. I també la relació entre elles, moltes es queixaven de que
han estat igual visquent molt de temps en una cel·la amb una mateixa persona i quan surten no poden tenir relació amb aquesta persona. Que s'ha format, que s'ha creat un vincle molt fort i no es pot tenir la relació, perquè es té por que això porti a la reincidència. Vale? Però no es veu també, en canvi, l'efecte positiu que podria tenir el mantenir aquestes relacions. Vale? I en aquest sentit, demana moltíssima orientació personalitzada, xarxes comunitàries, abans es parlava de salut sexual i reproductiva, és un tema que demanen molt, també la qüestió dels espais per poder tenir autoplaer, espais separats que puguin tenir moments d'autoplaer o també que puguin tenir vis-a-vis amb parelles del mateix sexe, altres dones empresonades. Aquestes són coses que creen també comunitat i relacions, però també parlaven de coses com moltes se trobaven a faltar el seu animals fora de la presó. Vale? L'única relació fort que tenien, moltes eren igual amb un animal de companyia i lo trobaven moltíssim a faltar. Vale? Doncs pensar si es pot relacionar tot això. Òbviament, i em falta un minut, tot això hi ha tot un context, tot el que veieu al costat són totes línies que pensem que s'han de mantindre sempre activa, tota una qüestió de reflexió, de respecte, etc etc. Moltes més atenció individualitzada, les dones demanen molt, molt més que els homes poder-se expressar les seves emocions, les seves sensacions, i a vegades les professionals que treballen a la presó no tenen suficient temps per donar-li. I doncs a vegades les respostes acaben sent medicaments perquè s'ha de solucionar un problema d'ansietat fort que no hi ha temps de solucionar d'una altra manera, per exemple, no? I això és molt limitant, doncs molt més recursos, molta més atenció personalitzades, molta més formació que reclamaven les mateixes tècniques en qüestions de gènere per elles mateixes, que moltes vegades no tenen suficient formació en aquest sentit, i bueno, adequació contínua del currículum. Doncs per acabar, perquè ja s'han passat els 25 minuts exacte, moltes gràcies i sobretot moltes gràcies a tothom que ha participat, però a les companyes preses que han gaudit, que han estat amb nosaltres i ens han donat el seu temps, sobretot. Moltes gràcies, Bàrbara, i a tot l'equip de la Rovira i Virgil. Quan vulgui, Irlanda. Bueno, bon dia a tothom. Jo ara intentaré una mica traslladar-vos una part potser més pràctica, que és els programes que actualment estem fent en centres penitenciaris amb dones que es troben en execució penal. Aleshores, primer de tot, voldria fer una petita introducció de la Fundació en la que estem treballant i estem portant a terme doncs, aquests tallers i aquests programes. Aquesta fundació, la Fundació AGI, va ser creada el 1994 i una mica l'objectiu doncs, era crear, era una mica cobrir les necessitats d'aquelles persones i aquells col·lectius que es troben en risc d'exclusió social o sota vulnerabilitat. Aleshores, per intervenir no, en aquest objectiu es va fer tota aquesta part de prevenció, intervenció, formació i sensibilització. I bueno, una mica el model que s'ha intentat sempre tenir en compte és un model integral i basat en perspectiva de gènere. Ara us explicaré una mica el que són els projectes que portem des de la Fundació, a part dels tallers que fem en els centres penitenciaris. Oferim una mica aquests serveis o aquests recursos d'atenció psicològica a dones que han sigut víctimes de violència de gènere, així com als seus fills. També oferim atenció a aquelles persones que duen a terme aquestes conductes violentes, per tant, els agressors o les agressores. I aquí dividim una mica en dos subgrups, aquells que ja formen part del circuit penal, d'aquells que de manera voluntària doncs, sol·liciten ajuda per rebre aquesta atenció psicològica. També oferim llars, alternatives i d'urgència per a aquelles dones i aquells fills que estan en situació de risc en aquell moment, mediació penal, recursos i suports educatius i bueno, tota aquesta part de formació i sensibilització que comentava abans.
I ara sí, ja parlaré una mica dels tallers. Aleshores, abans de concretar amb els tres tallers que m'agradaria avui explicar-vos, que són els que estem realitzant actualment en diferents centres penitenciaris amb dones, volia explicar una mica característiques comunes que tots ells presenten. Per una banda, sempre intentem que els tallers tinguin una màxima de 5-10 sessions per aconseguir doncs, transmetre aquests coneixements. Per una altra banda, intentem que els grups siguin de màxim 15 persones per aconseguir que hi hagi aquesta part més individualitzada i poder arribar doncs, a totes les dones que participen en aquests grups. Després, per una altra banda, hi ha com un objectiu general, que és el que intentem transmetre en els diferents tallers, que és una mica aquesta identificació de les emocions, la seva relació amb els pensaments, poder qüestionar-se aquestes distorsions o aquests pensaments irracionals que de vegades tenim i condicionen la manera que tenim d'actuar i una mica doncs, fer aquest esquema no?, de poder regular les nostres emocions i la nostra conducta. I bueno, esmentar-vos que actualment hem pogut realitzar aquests tallers en el Centre Penitenciari de Brians, el de Dones, el de Mas Enric, Ponent i Puig de les Basses. Seguidament us parlaré del taller de prevenció de relacions abusives. Aquí busquem una mica doncs, aquest qüestionament i aquest acompanyament per, molt bé, tot el que han dit les meves companyes de que les dones i un gran percentatge ha estat exposada a algun tipus de violència, doncs poder oferir-los eines i estratègies per saber poder canviar aquests patrons no? I poder sortir de possibles situacions de violència i d'alguna manera també poder restituir-se una mica de tot el que han viscut. Aleshores, aquí doncs, la idea és una mica fer-los arribar relacions positives, estratègies d'afrontament a conflictes, estratègies d'assertivitat, de no desigualtat, però des d'una base més pràctica, que és el que comentava la meva companya, no? I que els hi pugui aterrar i els hi pugui ressonar amb la seva experiència i que no sigui tot tan teòric, no? I que ho puguin aplicar en el seu dia a dia. Aquí us presento les sessions que duem a terme. Aleshores, començaríem una mica amb aquestes creences i mites en la relació de parella. Podem qüestionar tots aquests. També identificar possibles micromasclismes que han viscut en les seves relacions de parella i que han generat doncs, aquesta desigualtat. Introduir tot el tema de la violència de gènere, el concepte, de quina manera estan exposades i de quina manera doncs poden tenir estratègies per protegir-se, afavorir també l'autoestima, la resiliència, l'assertivitat. Sobretot ens centrem molt en el bloc de la comunicació en la parella perquè creiem que té un paper molt important en no afavorir aquestes relacions desigualitàries i en adquirir doncs, estratègies d'una comunicació més assertiva. I per últim, doncs, saber com modificar aquest model de parella que per vivència segurament que han tingut han après i poder doncs, tenir parelles més saludables i més sostenibles i igualitàries. I per últim, l'últim taller que m'agradaria presentar-vos és el de Mindfulness. Aquest taller segueix igual amb els objectius generals que he comentat al principi, però aquest potser té una part més corporal, no?, que els altres tallers no tenien, que és a través de pràctiques formals i informals que poden aplicar en el seu dia a dia, ja que s'ha detectat aquesta necessitat de que estan exposades als nivells d'estrès i angoixa, aleshores és una manera de disposar d'estratègies i eines per reduir aquests nivells a través de la relaxació, la meditació. I per últim, una mica doncs, la presentació de les sessions que realitzem. Primer fem una breu introducció al mindfulness, apliquem aquesta i ensenyem no, aquesta identificació de les emocions, la seva relació amb els pensaments, com poder qüestionar-los i com d'alguna manera a través del cos i a través de la gestió emocional i la gestió dels pensaments doncs, poder afrontar situacions d'estrès i risc a les quals estan exposades diàriament i poder-ho reduir d'aquesta manera. I ja per últim, m'agradaria fer una breu menció de propostes de millora que, després d'haver realitzat diversos tallers, creiem que és important tenir en compte l'opinió de les dones i hem detectat doncs, algunes coses que ens agradaria implementar de cara als propers tallers. Per una banda, el tema dels recursos audiovisuals, que creiem que és algo molt important,
perquè les ajuda molt a connectar i les ajuda molt a integrar i conèixer, no? Tenir aquest coneixement d'una manera més directa. Després, com molt bé comentava, crec que hem de realitzar sessions independents entre si, que comencin i acabin en la mateixa sessió, per d'alguna manera doncs, assegurar que les dones que no poden fer aquesta continuïtat de tot el taller, que puguin emportar-se els aprenentatges necessaris per poder implementar en el seu dia a dia. Per una altra banda, també ens agradaria fomentar una mica més les sessions individuals i específiques per a aquelles usuàries que ho demanen, ho sol·liciten i nosaltres detectem que tenen necessitats potser diferents d'altres i poder doncs, oferir-los aquest espai més individualitzat. I per últim, intentar oferir tallers que, tot i que les sessions siguin independents, la seva durada sigui més extensa del que està programat actualment, que normalment és d'un trimestre, doncs per aconseguir també aquesta integració i aquest aprofundiment en els diferents continguts. I bueno, això seria tot. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Irlanda, a ti i a la Fundació Allí. Donem pas a l'última intervenció d'aquesta segona taula. Jordi, quan vulgui. Jo voldria primer fer un espai d'agraïments. Primer al Centre d'Estudis per permetre'm seure a aquesta taula i poder debatre, no?, amb les meves companyes, principalment les conclusions de la recerca, que també ara en parlaré, però bueno, potser també donar veu al que és una mica la idea del Departament i de la Direcció General d'Afers Penitenciaris en el model com de rehabilitació, no? I aquest, no? Aquesta oportunitat pues, vull agrair-la, no? I ja que tinc el micro, sobretot vull agrair a la gent que treballa cada dia amb les persones internes la feina que fan, perquè a vegades aquesta feina està molt silenciada, qüestionada i criticada, i penso que s'ha de posar en valor a l'esforç que es fa diàriament des de tots els àmbits, des de l'àmbit del servei interior, des de l'àmbit de la rehabilitació i també des de l'àmbit de les entitats externes que cada dia entren i surten de la presó donant valor, no?, i sentit a la feina que fem dins de la presó i a les necessitats de les persones internes. I bueno, doncs aquest és un bon moment doncs, per fer aquest agraïment. I ja per acabar amb aquest capítol d'agraïment, felicitar per la recerca, perquè la veritat és que l'oportunitat de llegir-la i de veure coses internes, no?, que s'estan pronunciant, haver donat veu a les protagonistes, no?, que crec que això és fonamental a l'hora de dissenyar polítiques, no?, i d'entendre com ha de ser la feina també des de dins del sistema, ens ha aportat valor i ens aporta valor, no?, i volia reconèixer-ho i agrair a l'equip de recerca aquestes qüestions i que ens permeti avui també parlar de coincidències que surten de la recerca i també algunes discrepàncies, que una d'elles l'ha desvelat la Bàrbara així ja d'entrada, no?, que potser cal aprofundir, no?, amb més recerca amb tot aquest aspecte de la intervenció individual, que crec que complementa molt el currículum d'activitats, no? En relació a les coincidències, que són moltes, que ella les ha comentat i les ha descrit així una mica a nivell general, jo volia destacar algunes que surten al llarg de la recerca i que surten a les conclusions, no? Aquesta idea i aquest acord, no?, que s'ha de tenir un respecte exquisit i continu i constant per al respecte i la dignitat de les dones i dels seus drets humans. Estem totalment d'acord, ho volem enfatitzar i aquesta crec que és l'objectiu, no?, que perseguim amb aquest dia a dia, no?, tots els que participem de l'organització penitenciària. Llavors, estaríem totalment d'acord i voldríem enfatitzar-ho, no? També aquesta idea, que sí que l'has destacat i l'has destacat amb molta vehemència, la comprensió i l'atenció als elements estructurals de les problemàtiques que viuen les dones, no?, i què les ha portat a fer els delictes. Jo crec que amb el currículum d'activitats grupals no acabem d'aprofundir en aquesta idea estructural, però sí que hi ha un esforç interessant a través dels programes individuals de tractament per intentar-ho
fent. Llavors, una idea que també has destacat molt, aquesta qüestió que els programes de rehabilitació han d'estar pensats per les dones, estem totalment d'acord. I això és una polèmica que venim treballant des de fa temps i que fa temps venim fent veure a tota l'organització que els dissenys de les intervencions que fan les dones han de ser pensades per elles. No hem de reutilitzar els programes pensats per homes. El que passa que amb aquest agraïment que he fet a l'inici, no, de que els professionals que treballen amb les persones internes fan de l'adaptació d'aquest programa general, no, per aterrar-lo a la intervenció en les dones, crec que bueno, té una comprensió i un esforç i estaríem d'acord també amb aquesta idea. No? I una altra cosa que també repetiu sovint a la recerca, que també li volem donar valor i valor en la coincidència, és que no volem cursos acadèmics en les intervencions i d'això ho discutim sovint amb els professionals. O sigui, hem de sortir una mica de la càtedra, no? I de l'espai, no? Més formal per aterrar amb experiències més vivencials, no? I amb apropament, no? A les intervencions de... No? Pues més de caràcter pues això, no? Experiencial. I amb això estaríem totalment d'acord. I estem més d'acord, per exemple, en que els espais de dones potser no estan... Això ho enfatitzeu també en la recerca, i estaríem d'acord, no? Que les unitats de dones no tenen espais de separació idonis i bueno, jo crec que s'està treballant també en aquest sentit amb la creació del nou centre, ja se n'ha parlat anteriorment, que els espais d'intervenció grupal tindrien que tenir pues, millors condicions, no?, d'aplicabilitat dels programes, també n'estaríem d'acord. I tot això surt a la recerca d'una manera constant i voldria dir que estaríem d'acord. També hi ha una idea que corre tota l'estona, no?, a la recerca, que té a veure amb la participació de la persona interna en el seu programa individual de tractament, que no pot ser d'una altra manera. No pot ser d'una altra manera. Les persones internes han de participar en el que és el seu programa individual de tractament i així ho demana el propi reglament i ens agradaria que passessi constantment, no? Per tant, també estaríem d'acord amb aquesta idea i també de la participació de les entitats externes, no? Com un element, no? De suport a tot el... O sigui, aquesta idea del dins-fora, no? Que també comentava la Bàrbara, i que bueno, doncs l'Irlanda també ha demostrat que es fa un esforç de la pròpia organització, no?, perquè les entitats, no?, del tercer sector, les entitats externes, entrin a dintre la presó. I totes aquestes qüestions que hem comentat, potser a mi m'agradaria haver vist a la recerca una reflexió més vinculada, i no fent un discurs triomfalista, però les dades sobre reincidència no són dolentes a Catalunya, per tant, a mi m'agradaria que fossin molt millors, no? I llavors podem discutir d'aquesta qüestió, però entenc que alguna cosa no estem fent del tot malament quan parlem de la intervenció general amb les dones. Per tant, jo també volia destacar aquesta idea com una idea que ens dona valor a l'organització, sent conscients que hem d'aprofundir amb reformes estructurals, no?, dels programes, de les intervencions, dels dissenys ambientals, dels espais d'internament, de tot això. Però crec, jo entendria que estem en una bona línia, estem amb dades tècniques que ens indiquen que 8 de cada 10 dones que han sortit de la presó no tornen a ingressar. Això, aquesta idea que ens ha permès reduir amb 9,1 punts respecte a la mesura anterior i amb 14 punts des de que estem fent estudis sobre reincidència, crec que dona valor a que estem treballant amb una línia ascendent, no?, per donar sentit a la feina que es fa a les presons. I llavors, una mica, jo volia enfatitzar-ho més, però com ho has dit tu, ja, a mi ja em va bé, no?, aquesta idea de que els programes, les activitats, no?, el disseny curricular que has presentat del PMOC té certes limitacions, ho sabem, i estem treballant per millorar aspectes que té a veure amb el disseny de les activitats, amb el propi currículum en general. A mi el disseny
m'agradaria parlar-ne més profundament amb vosaltres. A mi el disseny que presenteu d'aquests tres nivells m'agrada, el trobo atractiu i crec que una mica sintetitza el que seria el propi PMOC amb intervencions interessants, suposo, que tenen a veure més amb la metodologia, però en podem parlar. El que passa que jo el que voldria fer ara és parlar d'aquesta associació directa que ha d'existir entre les intervencions grupals, tot això que heu estudiat, que té a veure amb un tipus d'activitats, perquè heu estudiat les activitats de l'àmbit, no?, cultural, de tractament, educatiu, no?, i activitats a la presó. Si li preguntéssim a les persones internes, a les dones, ens dirien altres activitats, no? Si tu entres a un mòdul de dones i preguntes quines són les activitats que es fan, igual et dirien les sortides programades com una activitat també, o la pròpia activitat regimental, no?, les comunicacions i altres aspectes, no?, que com a activitat es contemplen dins de la presó. Però, a banda de totes aquestes activitats que comentem, jo crec que pren molt valor l'adequació de les necessitats de les persones internes en el seu programa individual de tractament, que crec que és el que acaba vehiculitzant quines són les intervencions necessàries, que evidentment s'han de pactar amb les persones internes, i quines són aquelles que donen sentit també a la, pues això, no?, el que és una mica la nostra, el nostre imperatiu legal, no?, que és evitar la reincidència, no?, i tenir millors quotes de reinserció. Per tant, jo, més enllà del que s'ha dit, de les coincidències, no?, que en teníem i d'aquests aspectes de millora, que estic segur que estem en línia de començar, volia donar valor a aquesta idea de l'adequació de la intervenció i les necessitats a través dels programes individuals de tractament, que seria, jo crec, la peça que encaixaria, no?, en fer un bon disseny d'intervenció per les dones internes. I com crec que hem donat moltes idees al debat, si us sembla, ho deixem aquí i fem, no?, farem una mica aquesta obertura a poder parlar-ne d'aquestes qüestions que hem dit a la taula. Perfecte, Jordi, gràcies. Obrim aquest torn de preguntes i comentaris. No sé si el públic té alguna pregunta. Hola a tothom. La meva pregunta és per... el teu nom? Això, Irlanda. Bueno, primer de tot, felicitar-te perquè els tallers m'han semblat molt ben estructurats i tot, però m'han sorgit preguntes perquè, bueno, és obvi, no?, que la llibertat d'elecció en els establiments penitenciaris es pot veure reduïda molt fàcilment, no? Hi ha una línia molt fina i molt sutil. I em preguntava, sobretot per l'agència, no?, de les dones en aquests tallers. I m'han vingut com un conjunt de preguntes que m'agradaria fer-te-les. La primera de les preguntes que m'ha vingut és si abans de dissenyar tots aquests tallers s'han individuat les necessitats de les dones, se'ls hi ha preguntat, han pogut parlar, s'ha escoltat les veus d'aquestes dones en aquests establiments abans de dissenyar, doncs, els tallers. La segona pregunta és si s'han apuntat lliurement als tallers i si la realització d'aquests tallers ha suposat algun benefici penitenciari a l'hora del, en termes del compliment de la pena, perquè és això, no?, el que dic, que a vegades una tria, amb aquesta possibilitat de triar, que es veu molt reduïda, no? I això és tot. Gràcies. Vale. Bueno, primer de tot, merci per les preguntes. Sí que a nivell d'individualització i d'una mica recollir les necessitats, més que entrevistes, a través de tallers que sí que anàvem implementant, anàvem veient necessitats noves que anaven necessitant les usuàries. Aleshores, sí que no va haver-hi com un model estructurat on es fes aquesta recerca i aquesta investigació, però sí que ens hem basat en molta recerca ja feta per altres companys i a través de tallers que s'anaven fent, doncs anàvem corregint o anàvem millorant aquests programes d'intervenció, doncs, per cobrir aquestes necessitats que sí que detectàvem en els grups i en els programes de tractament.
I després, respecte a l'altra part de participació, merci per haver-ho dit perquè se m'havia oblidat, la participació és totalment voluntària en aquest cas i no hi ha aquest benefici que tu feies referència quan han realitzat aquest programa. Intentem sempre que hi hagi aquesta motivació més intrínseca de voler participar en aquests programes, ja que té en compte amb les necessitats que elles mateixes doncs tenen. Aleshores va una mica de la mà i això fa que la participació normalment sigui força bona. Hola. Bueno, felicitats per totes les intervencions. El que has dit, Irlanda, jo també soc de la Fundació Setba, som una entitat cultural que fem projectes culturals a presons de dones. He trobat a faltar una mica la cultura en aquest itinerari curricular. Crec que la cultura és molt poderosa i que les dones amb cultura o amb projectes culturals poden millorar. I crec que aquests projectes culturals han d'estar en el programa d'intervenció de tractament. Jordi, ja saps que és una reivindicació. Crec que falten més projectes culturals a presons. Nosaltres, com a fundació, ara estem reunint-nos amb altres fundacions culturals, no socials, perquè vulguin entrar amb nosaltres i poder crear tota una programació cultural que ens encantaria que poguéssim treballar conjuntament. I que aquesta programació cultural formés part del PIT i tingués molta importància per la rehabilitació de les dones. O sigui que aquí només una reivindicació, més cultura a les presons. Gràcies. Són dues preguntes, una per a la doctora Bàrbara i altra per a Irlanda. Respecte a la doctora Bàrbara, dentro de las propuestas que tienen de línea de trabajo educativo, ¿está incluida el enfoque hacia la discapacidad? Ya que, como bien dijo, cada mujer tiene una complejidad, la situación que ha vivido, la mayoría han sido víctimas de violencia y también por eso se encuentran presas. Entonces, creo que mi pregunta es, dentro de ese análisis, ¿está ese enfoque para poder determinar cuáles son las necesidades que ellas necesitan en sí? Y la pregunta para Irlanda es que en los talleres de violencia, perdón, talleres de prevención de relaciones abusivas, por lo que vi, se van a hablar también de los estereotipos que se encuentran arraigados, el hecho de ser mujer, etcétera, obviamente de una perspectiva interseccional. Y mi duda es si están dentro de esas temáticas los estereotipos que sufren las mujeres con discapacidad, ya que, de acuerdo a, obviamente, metaanálisis y macroencuestas, se determina que tienen un riesgo significativamente superior de ser víctimas de ese tipo de violencia, agresiones físicas, agresiones sexuales. Entonces, quería saber si está dentro de ese enfoque el taller de hacer la distinción, explicar y también concientizar a todas las mujeres que son víctimas de ese tipo de agresiones. Eso. Bueno, para contestar directamente a la última pregunta, a ver, no hemos podido hacer un análisis específico de esto, pero sí que cuando hemos analizado los programas, hemos mirado de qué manera se trataba la cuestión de las diversidades funcionales. Hemos hecho muchas referencias a cómo los programas se tienen que adaptar a personas neurodivergentes, por ejemplo, obviamente se necesitaría un trabajo específico para detectar todas las necesidades, pero sí que lo hemos ido teniendo en cuenta. También tenemos que tener en cuenta que, claro, las diferencias dentro de las... Yo creo que no... Hay que ir con cuidado tampoco a patologizar otra vez, porque en realidad el espectro que hay dentro de las prisiones es tan amplio que hay unas diferencias brutales entre múltiples personas y, por ejemplo, hay personas con problemas idiomáticos,
que también son una diferencia funcional importante, que las diferencias funcionales no son solo las que normalmente nos clasifican como tales, ¿vale? Sino son múltiples y obviamente han de ser tenidas en cuenta. Entonces lo hemos intentado tener en cuenta en un marco de una investigación de un año, ¿no? Si me permitís, yo creo que la cuestión del voluntariado, perdona, de los proyectos culturales es muy importante. Creo que sobre todo desde mi punto de vista y para reconocer las agencias sería también producción de cultura y no solo recepción de cultura, porque a veces hablamos de participación, pero la participación en algo que se está haciendo en lugar que como agentes creadores, ¿no? Que no digo que sois vosotras, ¿eh? Pero también, por ejemplo, cuando nosotras hablamos de la importancia que las empresas participen en la definición de su propio programa educativo, no solo en el programa educativo, ¿no? Y esto es una diferencia que a veces parece sutil, pero no lo es, ¿no? Y por supuesto que hay muchas más actividades dentro de del centro, pero las curriculares específicas tienen que ver también con todas estas intervenciones, por ejemplo, que se hacen desde los ámbitos de las asociaciones, que son súper interesantes, pero muchas veces no tienen el reconocimiento específico. Por ejemplo, las financiaciones van a salto de mata, no puede haber continuidad, no hay un programa estable en ese sentido, y las asociaciones están todo el tiempo intentando, como pasa en muchas cosas de género, no solo en las prisiones, ¿eh? O sea, no, pero están intentando llegar a suprimir cosas como pueden, ¿no? Y en ese sentido creo que es un elemento fundamental tenerlo en cuenta también para que se produzca este cambio. Y la cuestión de la voluntariedad es muy importante, pero es un pez que se muerde la cola, porque las actividades que son voluntarias, por aquellas personas que son más vulnerabilizadas, son actividades que no pueden hacer, porque, por ejemplo, le impiden utilizar el tiempo para trabajar, para ganar dinero, para poder llegar a casa. Entonces, habría que pensar cómo hacer reconocimientos que no impliquen que luego hay una participación obligatoria a la actividad, pero que al mismo tiempo permitan sustituir determinadas actividades por otra y las personas más vulnerabilizadas puedan participar. Vale, yo tengo una pregunta y había una otra pregunta. Però no sé si voleu primer que contesti a la... Sí, perdona, eh? Bueno, yo un poco iría con la línea que comentaba Bárbara, de que creo que tendrían que poder cubrir estas necesidades y tener esa formación más específica, más especializada para poder ofrecer pues esta intervención de una manera mejor y más cualitativa. Sí que es cierto que en nuestro caso, por el momento, no lo hemos integrado por un tema de necesidad grupal. Los grupos que hemos tenido hasta el momento no han requerido quizás esta formación más específica y por eso tampoco lo hemos implementado, pero es un apunte súper bueno y esto es para tener en cuenta y en propuestas de mejora pues también integrarlo. Gracias. Vale, ahora sí. Una pregunta pel senyor Jordi Camps sobre això de la reinserció que has comentat. Pensava també de quina manera podem llegir, no?, aquestes dades en perspectiva de gènere i pensar que la reinserció de les dones també és major, no?, per les càrregues per l'experiència que suposa estar en presó. I des de les mesures de rehabilitació i tractament, si això es té en compte a l'hora de no només proveir de tallers, que evidentment són interessants i necessaris, sinó també de generar recursos o xarxa amb entitats un cop que les dones surten de presó, no?, per poder com, bueno, alleujar d'alguna manera aquesta càrrega. No he entès al principi que deies de les dades de reincidència. Sí, és perquè has fet esmena, no?, com que la reinserció a Catalunya és molt bona i que hi ha una part, evidentment, de reconeixement de la vostra feina, però volia com anar també més enllà i parlar de, bueno, de fer un anàlisi també sobre per què potser aquesta reinserció
té aquests bons resultats que comentaves. A mi m'agradaria que fossi més bona encara, eh? Vull dir que el que he volgut reconèixer és el recorregut en els últims anys, no?, en relació a les dades. I estic segur que tenim més capacitat de millorar, eh? Però això en relació a les dades. I en relació a aquesta qüestió que comentes del teixit, no?, de les dones a la sortida, no?, amb la vinculació amb el teixit social, jo crec que és una de les apostes que s'estan fent des del departament, eh? Amb tota aquesta idea de l'obertalitat. Nosaltres volem que les dones estiguin a la comunitat perquè sabem que els projectes de reinserció són més efectius quan s'està a la comunitat. I per això necessitem tot el teixit social que recolzi aquestes propostes, no? I això és una invitació a les entitats, no?, i a la societat civil perquè reforcin, no?, aquestes idees pues això, no?, d'enfortiment de la sortida de les dones amb el teixit social. Estem totalment d'acord, eh? Hi ha entitats que ho treballen i que ho treballen de manera més especialitzada. No, que sobre les dades, jo crec que una altra recomanació que fem és que hi hagi moltes més dades i moltes més dades amb perspectiva de gènere. Per exemple, sobre la inserció laboral, les dades no estan desgregades per gènere, sí que les hem buscat però no estan desgregades, i doncs no sabem què està passant. Per mi hi ha, per exemple, dades amb perspectiva de gènere no analitzaria solament si hi ha una si no hi ha una reincidència, sinó quina és la qualitat de vida d'aquestes dones després d'haver passat per la presó, no? I aquestes dades falten. Doncs ens falten estudis en aquest sentit i crec que seria molt, molt interessant, perquè no simplement no volem que no reincideixin, sinó volem que guanyin qualitat de vida, que tinguin una situació en què està millor després d'haver passat per una situació com aquesta, que ja és traumàtica de per si. Hola. Funciona? Sí. La meva pregunta era per la Bàrbara, però també, bueno, era per convidar una reflexió una mica més general, perquè crec que la podríem extrapolar també a la recerca anterior. Nosaltres també hem format part d'aquest macroprojecte, no? I una de les conclusions així generals que vam veure era que en estudiar un fenomen social com és l'execució penal des de, en perspectiva de gènere, ens donava com moltes eines o moltes coses, moltes reflexions, moltes que no se n'aplicarien tan sols a les dones, sinó que serien extrapolables també cap al camp dels homes, no? O sigui, per la població masculina. Aleshores, i la meva pregunta era si en, fer, no, i en veure les conclusions que s'han arribat en la recerca, tant aquesta com la recerca anterior, veia que la gran majoria serien positives per amb dos col·lectius, no? Quan parlem de les infraestructures, espais oberts, bé, moltes coses, totes aquestes conclusions en relació al currículum d'activitats. I la meva pregunta era això, si era si vosaltres en la vostra recerca si amb aquest, heu arribat a la mateixa conclusió. Sincerament, no hem estudiat les presons masculines i no m'atreviria a dir exactament que tot és extrapolable. Sí que hi ha una sèrie de recomanacions que crec que serien vàlides probablement també, però que sí que s'hauria d'estudiar una mica més, perquè hi ha algunes qüestions, per exemple, la qüestió de lo que ens deien les treballadores és que la qüestió, per exemple, de la violència dins de les càrceles és molt diferent en les càrcels femenines i les masculines. No se't pot permetre molt més fer coses físiques, fer coses vivencials, que les dones estan molt més obertes a contar com es senten que els homes, vale? I doncs probablement s'hauria de pensar com fomentar aquesta forma de participació més masculina, que per exemple a les dones li dius fes un body map i t'ho fan encantades. Jo no sé si fas el body map en una presó masculina si els homes estarien encantats de compartir les seves experiències d'on senten dolor en un cos. Crec que probablement s'haurien de fer un estudi una mica més específic i uns passos per arribar ahir, no? Com a mínim parlant en general de la població masculina, perquè segurament hi haurà alguns que sí que ho farien a molt de gust, no? Però sí, hi ha algunes coses que segurament són bastant generals i comuns. Jo crec que en els espais probablement més que
en la formació curricular, no? Perquè les experiències i les vivències són una mica diferents. Però m'agradaria poder fer aquest estudi molt específic també sobre el que passa en la població masculina i com treballar la masculinitat, que és molt pendent, perquè si volem treballar gènere, també hem de treballar amb els tius, si no, no canviarem res.